No canviïs el punt del dial. Sintonitzes el 92.7 de la FM. COPE Manresa, la que més t'importa. Cada dia a 13:45 tens una cita amb la informació de la Catalunya Central. L'informatiu del migdia de COPE Manresa. Tota l'actualitat de casa nostra, els esports, el temps, el comentari d'actualitat i la nostra proposta lúdica i cultural. Escolta avui a COPE Manresa el que demà serà notícia. Als serveis informatius de COPE Manresa ens llevem abans que surti el sol per acostar-vos tota l'actualitat de la Catalunya Central. Bon dia, temps de notícies a COPE Manresa. Avui ens llevem amb informacions... Manresa serà l'escenari el proper cap de setmana de la... Què fa l'actualitat esportiva? El bàsquet Manresa jugarà avui un nou partit de la... A 3:45 de 8 del matí, informatiu primera hora. A 2:45, informatiu migdia. I al llarg del dia, butlletins d'informació local i comarcal. Per estar ben informats, COPE Manresa, 92.7 FM. COPE Manresa, la que més t'importa. La clau de l'actualitat, la clau de l'opinió, la clau de casa nostra. Tot allò que t'interessa. El Clauer, de 12:45 del migdia, amb Rosa Vilajosana. De dilluns a divendres, escolta El Clauer. Al COPE Manresa, obrim portes. Has escollit la millor elecció. Ets a casa teva. A COPE Manresa, la que més t'importa.